Se n'ha anat la llum. Quina por. Doncs així no haurem de fer els deures. No, toca explicar històries de fantasmes. Qui en sap alguna? Jo en sé una d'un tio que s'escapa d'un manicomi i després mata la seva parella. Ja, i tenia un garfi, oi? Sí. Carl, que són vampirs. T'hi has de matar més per espantar-se. Jo en sé una. I fa molta por. Endavant. Ja m'escolteu, tots? Hi havia una vegada una noble molt bonica. Lady Diana Belmont. Tenia els cabells del color del foc i passió per la casa. Les seves fletxes no fallaven mai. Oh, quin rotllo. Un dia, un príncep vampir se'n va enamorar bojament. Ella era humana, oi? Però no li tenia por perquè ell li va jurar que el seu amor era pur. Una nit, en una cacera, el príncep vampir, excitat per la visió de la sang, va tenir un rampell irrefrenable i la va matar. Això no fa por. És la meva vida. Cada any, en l'aniversari de la seva mort, Lady Diana Belmont torna en forma humana per matar amb la seva fletxa de plata qualsevol vampir que gosi estimar una mortal. Ai! Amb aquesta història vols satisfer el teu desig alliçonador de vampira. No, és veritat. I sabeu què més? Què? Demà la nit és l'aniversari de la seva mort. Què ha sigut això? Belmont. Quan el gran eclipsi va submergir el món en la foscor, va esclatar una guerra civil entre els vampirs. El clan sanguinari de la Fúria va lluitar contra el dels Il·luminats pel domini dels no morts. Els Il·luminats, desesperats, van aplegar uns quants vampirs joves i me'ls van confiar a mi. Perquè els humanitzés, perquè els ensenyés a dominar els instints i a viure entre els mortals. Vampirs a l'internat, la caçadora. Les històries de fantasmes no són tan sols històries per la canalla. Ens parlen de les nostres pors i els nostres desitjos més profuns. Cadascú té els seus propis fantasmes que l'acompanyen a tot arreu i que ningú més veu. Hola? Senyoreta? Senyoreta? Res de senyoreta. Em dic Dylan i estic fet a pols. Ei, Drew, passa'm el batum. Hola! Ei, tio! Que hi ha algú? Li vaig enviar el poema i el dibuix, però no m'ha contestat. Molt bé, conversa entre tios, m'hi apunto. Així vol saber si s'està fent la dura o si senzillament no et suporta. No has estat mai penjat d'algú? Sí, de la Cathy Driscoll. Anava segon, guapa, llesta, el lot complet. Em va donar carbassa 5 vegades. Vaja, no sé què fer. Drew, contacta-hi. Li podria escriure una carta? Bé, t'aniré a buscar una ploma i tinta. Què? Oh, vinga, Drew. La festeges com si fóssim al segle XVIII. Posa't al dia. Així com m'hi hauria de posar en contacte? Deixa'm rumiar. Ah, què me'n dius del telèfon? Que li truqui? Per què no? És el pitjor que pot passar. Veu el teu número a la pantalla, no el reconeix i deixa sonar el telèfon. Sí, però i si l'agafa? Ah, doncs comença la gresca. Ho sento. No consta la teva admissió. Faci servir el correu. Arrisquis. Doncs, hauré d'acceptar la teva paraula que els teus pares han enviat els papers. Em penso que sí.
Compartiràs habitació amb la Sherry Woods mentre la seva companya és fora de viatge amb el seu pare. No en sé, de compartir. Ja n'aprendràs. Puja al primer pis i és la segona porta a l'esquerra. Ja està? Ja hem enllestit? Ui, no. Tot just comencem. He memoritzat la teva cara, la corba del teu nas, el color dels teus ulls, els teus llavis carnosos. Cada nit, abans de dormir-me, et rememoro dins meu. Quin llit és el meu? Com dius? D'acord, t'agafo aquest. Aquest és el meu. Molt bé, doncs agafo l'altre. Se me'n fot. Perdona, qui ets tu? Dormo aquí fins que torni la teva col·lega. No m'ho ha dit ningú. Sorpresa. Potser hauria de trucar en Murdoch i preguntar-li. Ha sigut idea seva, entesos? No hi donis més voltes. Digui. Sherry? Sherry? Vols parlar amb la Sherry? Sí. Dóm el telèfon. De part d'aquí, sisplau. Sóc Andrew. Un moment, sisplau. És Andrew. Digui. Sherry. Sí? Sóc Andrew. Necessito veure't. De veritat? Ja sé que deus estar enfadada. I no te'n puc culpar. Però ens hem de veure. No ho sé, Andrew. Sisplau, Sherry, m'has de deixar explicar-t'ho. No hi ha res per explicar. Ens vam conèixer, vam parlar i s'ha acabat. Dóna'm una altra oportunitat. Escolta, si sents alguna cosa per mi, quedem aquesta nit. Digues un lloc on vulguis i jo hi seré. Sherry. D'acord. Doncs va, sí, al bar de la carretera. Cap a mitjanit, abans que tanquin. Em vols putejar, oi? Déu meu. Has restablert el contacte amb la Sherry. Què t'empatolles? Lady Belmont, no te'n recordes? La seva fletxa de plata no falla mai. Ah. Que llesta. Molt llesta. T'està avisant, Drew. Si això de la Sherry continua, podria ser fatal. I està ficat tothom o només tu? Això no és cap broma. Ho veus? Hi ha unes lletres gravades. D.B. Diana Belmont. Qui s'ho havia d'imaginar? Et penses que em trencaria tant les banyes només per espantar-te? Sí. I per què et voldria espantar? Perquè estic enamorat de la Sherry i no de tu. Si no fos perquè ja estàs mort, et mataria ara mateix. Qui ets? T'acabaràs el dònut? Sí, pensava acabar-me'l. Em dic Dylan. I tu? Nick. T'has menjat el meu dònut? Sí. I ara em veuré la teva llet. No t'havia vist per aquí. Amb qui dorms? Amb la princesa de la torre. La Sherry. Quina història té? Pares rics. La van deixar aquí com en una guarderia.
Pobra nena rica. Se'm trenca el cor. I qui és el tal Drew? Drew? Qui és en Drew? El príncep blau, el seu nòvio. La Sherry no en té de nòvio. Ai, m'he ficat de peus a la galleda? Perdona, Nick. Amb aquest dònut no m'he acabat de tipar. Hi ha algun lloc per aquí on pugui fer un mos? Hi ha el bar de la carretera. Hi va la gent del poble. T'hi acompanyo? No cal pas. Ja el sabré trobar sola. Obren fins tard, oi? Mitjanit o així. Valmont de sang noble es va prometre amb saltesa al príncep Montpas, el seu amant i també el seu assassí. Ho veus? La divisa del llibre concorda amb la de la fletxa. Increïble. Drew, m'has de creure. Si et trobes amb la Sherry avui, podries estar en perill. Entesos, Merlin. Entesos. Posem que això és de veritat i que Lady Valmont ha tornat per venjar-se. Què m'hi va a mi? No puc ser l'objectiu, el meu amor és pur. Segur que el príncep vampir va dir això mateix abans que el matessin. No penso deixar plantada la Sherry. No sé per què t'hi encaparres, Merrill. Fa una estona m'has dit que el mataries tu mateixa si no fos mort. Estem mirant de ser humans o no? D'acord, amb qui ens les tenim? Amb un fantasma? Doncs la llegenda diu que torna en forma humana, per tant... Per tant, podria ser qualsevol d'aquí. Ei, qui és aquesta noia nova? Qui? La pèl roja. Jo em té aquí, què vol? Dylan Vanderson... La teva sol·licitud no ha arribat. Això vol dir que em fotrà fora? No. Et volia tenir informada. Hi jugues? Només per diners. No n'hi ha ni per comprar una xocolatina amb 35 centaus. És el que tinc. Vols apostar? M'hi podria jugar fins a la camisa. Ho has vist? Pèl roja. Una punteria boníssima. Dylan Vanderson. D.B. Diana Valmont. I per què? Sí. Què has fet tot aquest temps? Voleu prendre una cosa? Com és que saps com em dic? T'he fet una pregunta. M'agrada el teu estil. Cabells foscos, pell blanca. Gràcies. És com si haguessis viscut sota terra. Hi has viscut? Qui ets tu? Tens uns ulls macos. Em sembla que una racadeta de plata et quedaria de conya aquí. Aviam, escolta, siguis qui siguis, vés-te'n. Espero una persona. Com tothom. He quedat. Amb la Sherry?
Hola. Qui ets i què vols? Un mapa de carrers, un tiquet del bus, un val per menjar? No és el que esperaria de la noblesa. Lady Valmont ha estat aquí. Capto la seva energia, la seva ràbia. Jo dic que l'anem a pescar i fem les preguntes després. No et veus el refresc? Com saps això del Sherry? M'agrada aquest bar. Perdona, però em sembla que ets al meu lloc. Sherry... Què ho deu fer que em sembli que no és coincidència? Mira, potser hem de compartir habitació, però això no vol pas dir que hàgim de compartir res més. No et van els trios? Oh, llàstima. Li has parlat de nosaltres? No, ha agafat el telèfon quan has trucat. Oh, esclar. No estava segur que vinguessis. He vingut. Sí. Estàs molt maca. Gràcies. Que bé que siguis aquí. Espero que no t'hagis mullat gaire. El paraigua és un gran invent. Sí. Què et demano? Un refresc? Una altra cosa? Res. Res de moment. Estic tan content de veure't. Oh, caçar fantasmes m'esgota. Les entitats sobrenaturals deixen rastres místics. A vegades els puc veure sota mateix de les coses més normals. De veritat? De quin color són les meves calces? Ei! Què tal quedo amb això? Els anys 80 en tot. El 1480? De què estàs parlant? És una capa de muntar de l'edat mitjana. És un vestit llarg. Què? Bé? Tenim un bon problema. Sí, això ja ho sabíem. Lady Valmont ha adoptat forma humana. Sí, i per això dic que anem a pescar la pèl roja. Saps què? Hem adorat molt des que ens vam conèixer. Vull una cosa sòlida, una cosa real. Això és real. Jo sóc real. De debò. No et faré mal, si això és el que vols dir. Com em pots estar tan segur? Mira, quan ens vam conèixer, vaig veure que connectàvem. He de seguir aquell instint. Instint? És així com em dius? Algunes emocions són tan profundes i fortes que no te les qüestiones. Si són tan fortes, com és que vas plantar? Mirava de protegir-te. De què? És complicat, però no tornarà a passar, t'ho prometo. No és la primera vegada que em fan promeses. T'hauràs de refiar de mi. I per què? Tots sou iguals. Agafeu l'amor i el distorsioneu. El deformeu pels vostres propòsits. Per què t'empatolles? Tu! Vegem! Que cosa tan estranya! Ja som d'aquí! Tu ets ella! Ets Lady Valmont! Ets un vampir! Vols matar la Sherry igual que el príncep em va matar a mi! Assassina!
No pots estimar, només devorar. Mereixes morir. El meu amor per la Sherry és pur. I t'ho demostraré. No. No. Hi ha històries de fantasmes que representen un desafiament, que ens fan voler matar el drac i conquerir la princesa. Unes altres ens revelen qui som i d'on venim. La teva sol·licitud ha arribat. Com em vas dir? Sorprès. Però la carta hi diu que arribaràs la setmana que ve. Vol que me'n vagi i torni d'aquí una setmana? No. Ens veurem demà a classe, Dylan Vanderson. Doctor Murdoch. He vingut abans perquè tenia gana i necessitava un lloc per dormir. Doncs ja n'has trobat un?